Hola a tothom! L'àlbum il·lustrat que us presentem avui és un clàssic modern de la literatura infantil. La història del Ferdinando, escrit per Monroe Leaf i il·lustrat per Robert Lawson. El Ferdinando és un toro que va néixer a Espanya i ja des de petit deia que a ell no li agradaven aquell tipus de jocs d'empaitar-se i de fer-se mal al que jugaven els seus germans. A ell li agradava més seure a l'ombra, olorar les flors, que el deixessin tranquil. Quan ja es va fer molt gran i molt fort, un dia van aparèixer 5 homes amb uns barrets molt estrafolaris que venien a buscar el toro més fort, més gran, més ràpid i més valent per endur-se'l a la plaça de Braus de Madrid. El Ferdinando no tenia cap intenció d'anar ell a la plaça de Madrid, així que es va apartar, però per una casualitat molt desafortunada, al final serà ell l'escollit. I ja veureu què passa. Aquest llibre es va publicar per primera vegada el 1936 als Estats Units. Es van vendre 14.000 exemplars a $1 cadascun i van tenir un èxit imparable, venent més i més cada any, fins que el 1938 es venien 3.000 exemplars a la setmana. Però això va ser als Estats Units. A Europa la cosa va anar diferent. No oblideu que estem al 1936, 9 mesos abans de l'esclat de la Guerra Civil Espanyola. Molts seguidors de Francisco Franco consideraven que aquest llibre era pacifista, així que quan Franco va arribar al poder es va prohibir. I va estar prohibit a Espanya fins després de la mort de Franco. Però Espanya no va ser l'únic país que el va prohibir, no. Va haver d'altres, entre ells Alemanya. Adolf Hitler va ordenar cremar aquest llibre perquè considerava que era propaganda democràtica degenerada. Així que va cremar moltíssims exemplars. Però també és cert que quan va acabar la Segona Guerra Mundial es van imprimir 30.000 exemplars d'aquest llibre i es van distribuir de manera gratuïta entre els infants d'Alemanya per promoure de nou la pau. Us el recomanem moltíssim perquè considerem que és una oda a la pau i a la fidelitat a un mateix. El tenim al pla de lectura de tercer de primària i el podreu trobar a la biblioteca en català i en castellà. Veniu-lo a buscar!